Durant aquest mes d'octubre us tinc preparada una sorpresa, i és que cada setmana us portaré una recomanació de manga de terror diferent. I avui començo amb El legado de la luna, un josei de 3 volums de Kaori Sakai que tot just ha completat Arichi. La protagonista és la Suzu Wadatsumi, una universitària que té una maledicció que la persegueix als somnis i que si l'arriba a atrapar la pot matar a la vida real. I l'única manera de la que es pot lliurar d'aquesta maledicció és trobant un mirall i cridant-se a si mateixa que s'ha de despertar. Però això no és una cosa que li passi només a la Suzu, i és que els Wadatsumi són una família que està maleïda i tots els membres de la família tenen el que podríem dir que són els seus propis fantasmes. El cas és que els seus amics, que no tenen ni idea de res de tot això, últimament la veuen una mica agobiada i li suggereixen anar a treballar a un hotel per un canvi d'aires, ja que creuen que li sentarà bé. Però, com us podeu imaginar, aquest hotel no serà l'experiència relaxant que ells s'imaginaven. I tot comença amb la meravellosa idea d'anar a visitar una casa que suposadament està encantada. I tot i que sembla que en aquesta visita no passa res estrany, el dia següent desapareix un dels amics. I ja us aviso que això serà només el principi d'un manga que a mi em va tenir completament enganxada. A mi el dibuix m'ha agradat, però el que més m'ha agradat és que estàs tota l'estona immers en tota la intriga durant tot el manga, i és que no saps ben bé cap on avançarà la història, però això sí, sospites de literalment tot el que passa. En resum, que per mi és una bona obra de terror que us recomano moltíssim. Però digueu-me, ja la coneixíeu o us ha cridat l'atenció?